temporada de motes 2022-2023. Aquí la primera representació, que arribem al nostre espai particular, a Cal Pensió, que en feia de dies. Salut, companys. Ara un dia de collons. Està fresquet, la temperatura bona. Ja, però tu pots, el fiquis tot negre i queda perfecte. Vinga, som-hi! Avall va. És cap a Ogassa. Avall va. Molt bé. El que passa, bueno, estem a uns 1.200, baixant, i la temperatura, jo què sé, 15 graus, perfecte, per anar amb moto, perfecte, tu. Després d'un estiu tan bèstia de calor, és un plaer fer aquesta ruta. Sortir de ruta i estar rodant un dia esplèndid. Ja estem fent el tram que va d'Ogassa fins a Olot, més o menys. És un tros que va per aquí, creuem pel mig directament. El que passa que hem d'anar al tanto amb els boletaires, que normalment aquí no hi ha mai ningú, però de tant en tant baixa un cotxe aquí que gallets, bolets. En fi, al tanto. Caminers molt xulo, un tram molt maco de fer.
vas tranquil·let. Bueno, avui estem tinguent un dia molt ben parit.